Hola, bona tarda a tothom, bon vespre, benvinguts en aquest petit concert que farem a la coral i l'orquestra de l'Institut Joan Brudieu de la Seu d'Urgell. Molt benvinguts els congressistes, autoritats, pares i mares que us heu aplegat a sentir aquest concert. El marc és fantàstic, la sonoritat... Bé, ja ho trobareu. Començarem amb una cançó russa, és una melodia russa, però que hem traduït al català i que s'anomena L'hivern i el grapau. Thank you.
A continuació farem una peça de swing Dixie, en anglès s'anomena Sweets are Picking Up the Bill, que ve a dir més o menys una traducció molt lleugera. Doncs hem d'estar a la white amb els senyors que porten el vestit negres i les carteres de bitllets. A continuació oferirem una melodia molt senzilla, molt maca, que s'anomena Pleurer Pierrot. Ara s'incorporaran la Laia, la Gemma, l'Àngela, la Júlia, la veu de soprano, la Laia, la Aina i la Paula, la veu de contralt.
Thank you.
tot seguit una peça d'un grup d'Occitània que s'anomena Nadal. És dels pocs grups que canten en occità i que s'han fet molt famosos, sobretot, evidentment, a Occitània. Com a punt, Occitània és més o menys la meitat sud de l'estat francès. Hem fet un gran esforç per aprendre a cantar, aprendre les lletres en occità, i aquesta és una peça que diu, s'anomena així, Aurost de Joan Petit, que vol dir Rèquiem o Record al Joan Petit. Aquella cançó... Aquella cançó que ens ensenyàvem a l'escola quan érem petits, el Joan Petit com balla, que ens pensàvem que era per aprendre les parts del cos, i resulta que no, que el seu origen era perquè en la guerra de les religions, al segle, més o menys, segle XVIII, principi del segle XVIII, a França, doncs hi va haver una revolta, les autoritats, els nobles, les classes dominants, doncs imprimien un fort ofec amb impostos. Sobretot aquí en aquesta cançó es parla de la talla, un impost que gravava les persones físiques. BF, BSC, IRPF, ens entenguem. Doncs resulta que en aquesta revolta de les classes populars un dels líders era en Joan Petit. I en aquell temps, per escarmentar tots els que sublevaven, els sotmetien a la roda, els estacaven les extremitats i els esquarteraven al mig de la plaça. De fet, aquesta cançó, que ha esdevingut una cançó infantil, parla d'això, que ara li salta el dit, ara li salta la mà, ara li salta el braç, ara li salta... Una carnisseria, vaja. La cantarem en occità, és, si, ja ho sabem, que hi ha molta reverberació en aquest vocal, no sé si esteu a prop, si podeu sentir la lletra, s'entén, algunes coses s'entén en occità. Rèquiem, record, Joan Petit.
Bé, i per acabar, seguint aquesta peça, aquest grup occità que es diu Nadau, farem una peça que s'anomena Ero Esto, la Esta, la Festa, és la Festa. I el que narra són, doncs, les diferents escenes que es poden produir en una festa major d'un poble, bé, podria ser com la Seu, amb una jornada, doncs això com dèiem, de festa major, i que, bé, us podeu imaginar què passa en una festa major quan es fa fosc, la gent, doncs bé, consumim amb un cert excés i en diferents situacions, diferents cases, doncs cadascú té la seva aventura i és el que narra aquesta història. No us assabentareu de res, segur que no us assabentareu de res, perquè a part de que sempre és en occità, és ràpida. I com que és ràpida, aquí fa una bola que s'encavalla una frase, una paraula i un mot i una síl·laba amb l'altra. Moltes gràcies per l'assistència, molt agraïts pels aplaudiments, esperem que ho hagueu sentit en unes certes condicions i fins la propera, si Déu vol. Thank you.
Bé. Moltes gràcies per l'atenció i fins la propera, si Déu vol. Us podeu aixecar.